transparència de la difusió del fons de l'Ajuntament i aquest es compromet en qualsevol cas de fer constar la procedència i els que van passar per internet, exposar a la biblioteca, a l'espai acollia. S'allarguin més, jo t'asseguro, jo perquè ho has dit ara, perquè si no tampoc no m'hagués adonat compte. El que passa que és això, que nosaltres el que volíem explicar una mica la història, però com que de fet era el per què va sortir això. Sí. Doncs ho marquen aquí. I això, ara en seguida, com que no sabíem ni les dimensions del quadre ni res, nosaltres la farem quan ho tinguéssiu sabut. Com ja és sabut, i ara ja és història, l'Assemblea Nacional Catalana a Salt ens van encarregar que organitzéssim una de les 5 manifestacions que es va fer l'11 de setembre del 2016. I en aquell moment estava molts voluntaris i hi havia una comissió que es diu Comissió de Comunicació, i en aquesta comissió el que s'encarregava era de vetllar perquè es fes difusió de tota la diada i de tots els actes que es feien. Llavors, en aquesta comissió hi havia en Lluís Mateu, hi havia en Marc Clarió, hi havia en Ferran Burg i molts altres col·laboradors fantàstics que van estar organitzant com es faria aquesta difusió i anar fent mostres, gràfiques, fotos, tot el que calgués. Però ens va passar una cosa molt important, que és que perquè l'11 de setembre tothom que vingués, que podia ser moltíssima gent, sabés quines activitats s'havien de fer, resulta que des de Barcelona ens havien dit que s'organitzaven ells una mica el disseny general. I va passar que al final, a molt pocs dies de l'11 de setembre, doncs ens van dir que no, que ens havíem d'encarregar nosaltres de fer aquesta difusió i vam començar a patir la gota freda aquella de dir, ostres, i ara com ho fem? Llavors la comissió de comunicació va ser la que va pensar que una de les primeres coses que havien de fer era anar a parlar amb el Punt Avui i començar a pensar si ells es podien fer càrrec d'aquesta difusió. I una de les coses que va ser uns quants de la comissió i jo mateixa vam poder també anar a parlar amb en Jordi Grau del Punt Avui i li vam proposar si ens ajudaven a fer aquesta difusió. Entusiasmats amb tot això, va ser una reunió preciosa i vam començar a pensar com seria aquest diari, que finalment va sortir molt maco, que és aquest d'aquí. Però el problema d'aquest diari era el Jordi Grau i nosaltres tots emocionats pensant articles que anirien i tot, molt bé, però és molt important la portada, què farem amb això? Llavors la idea va ser proposar-li amb en Lluís Mateu si voldria participar en aquesta portada. Sí, evidentment. Jo estava també en el grup a dintre dels de comunicació i un dia em va trucar en Marc i em va dir que ens havíem de veure perquè havíem de fer una cosa que ja me'n parlaria. Sí, ens van trobar amb ell i en Ferran Burg i van dir això, hem de fer un cartell que per la diada i que el Punt Diari en faria difusió i que havia de ser una cosa... Però esclar, això faltaven pocs dies i era una cosa... Bé, doncs sí, i què, quin lema, home, això hem de pensar-hi entre tots. I, bueno, va sortir això, a un pam de la independència, en Marc va sortir, em va semblar perfecte, això, i em van connectar de seguida, per això vaig acceptar pràcticament fer-ho, perquè si parteixes d'una cosa ja que la tens aquí, t'ha dit, a un pam de la independència vaig veure de seguida de què podia anar tot això. En fi, li vaig dir que sí, que agafava el repte, que feia el cartell i, bueno, un parell de dies ho van tenir llestit. I ja ha sortit aquest cartell. Però és que això que sembla... Imagina't a qualsevol artista li dius, escolta'm, en un parell de dies, en una setmana, és igual, li dius, fes alguna cosa, sisplau. Fes alguna cosa, sisplau, i ja ens posem tots nerviosos. I tots nerviosos, i estàvem tots patint, i que ens vas salvar. Perquè havia de ser l'11 de setembre, no podia ser el 28 de juny. És que faltaven 15 dies. De fet, va ser un procés preciós, emocionant. De veritat t'ho agraïm, la teva generositat també,
perquè ens va alegrar moltíssim, al Punt Diari es van mullar, però molt i molt i molt. Penseu que es van fer 18.000 exemplars d'aquest diari, que explica reflexions i tot, però clar, la portada és impactant. Però clar, llavors ens va passar que què fem amb l'obra original? I vam dir, què fem, Lluís? I llavors tu vas dir... Jo, ja sabeu que jo el vaig seguir l'organització, tota l'ANC i tota... I llavors, esclar, un cop a l'ANC, què passa, on va parar l'obra, no? I això és una cosa ja que vau decidir vosaltres de fer... I aquí és on entrem nosaltres, és on entrem nosaltres, que realment poder tenir l'obra aquí en un procés tan espectacular, meravellós, brillant com va ser la preparació de la jornada, però ara que estem en un procés que dius, és un moment històric. Exacte. Sí. Forma part de la història i tenim aquesta peça que simbolitza aquest tros de història nostra tan particular de Salt d'aquell 11 de setembre i el tindrem aquí, a la biblioteca, aquests 3 anys, i que esperem que sigui perquè realment estem a un pam de la independència, que sigui un bon pronòstic. Sí, ara ja el anem escurçant. Sí, ara que ja anem escrivint premonitori, sigui premonitori del que serà. Els materials en què està fet, que és pintura acrílica, això aguantarà el que ha d'aguantar. Esperem que tinguem independència abans que el cartell es vagi ponent. No, segur que sí, segur aquesta vegada sí, vam dir que estàvem a un pam i no podem estar gaire. Per tant, com a ANC estem superagraïts. Moltes gràcies per la teva generositat. Gràcies també al Punt Diari per tot el que va fer. Gràcies a l'Ajuntament, en aquest cas a la Regió de la Cultura i a el que representa la biblioteca, com a el lloc que guarda aquesta cultura. Per això vam dir que el lloc ideal era aquí. Això us ho vam demanar. I nosaltres encantats que ens ho demanéssiu i gràcies que hàgiu pensat aquí, en aquest temple de cultura, per poder guardar aquest petit trosset de la nostra història. I jo molt content que estigui tan ben guardat, no? I que hagi contribuït a tota la moguda que ens ho van passar molt bé. Va ser molt bonic. Va ser espectacular. Sí, una altra comissió. Sal estava bullint. És que ha sigut molt bonic i estem molt contents. Per tant, moltes gràcies. Molt bé. A tots. Gràcies a tots, exacte. Gràcies per tot. Gràcies. Bueno, no sé si algú vol afegir alguna cosa, perquè el Marc també va ser un puntal en tot això. Ell està darrere la càmera, sempre. Però en aquest cas jo penso que el Marc va ser una persona puntal en aquesta comissió i per tant també és important, Marc Clarió, que quedi constància, la Sònia també, i tota la comissió, que va ser una passada. Sí, va ser una passada. Va ser una passada, tota la feina que va acompanyar en tot el procés, perquè era molta gent. Ara, sense tota la gent no ho haguéssim fet. I em penso que tot plegat simbolitza una mica el que ha de ser. Bueno, i a més hem fet, jo tinc el diari guardadíssim, una mica arrugat d'aquí, però vam pensar que seria bonic també fer còpies d'això, que les tenim fetes. Les litografies, sí. Litografies sobre... La litografia. Són còpies que n'hem fet perquè tothom en pugui tenir a casa seva. Vull dir que ara també en tenim una per tenir constància. I suposo que... Que jo no la tenia. No la tenia guardada. Que consta que havia de passar per el dia de Sant Jordi a recollir-ne una, però em va passar per alt. I nosaltres tenim també la foto. Les fotos també en tenim. La megafoto i una foto d'aquesta. Aquesta foto, exacte, és la de la Diada i per la Eva Parell. Jo penso que també en tenim. Jo ja vinc a ningú. Per la Eva, que sí. Sí, gireu-la, que així ens la veurem. És la foto que també aquesta comissió hi havia una persona que va fer aquesta foto fantàstica, que és emocionant, nosaltres ens fa molta il·lusió, la vam cedir a l'Ajuntament. Que és un altre voluntari. Ho va fer com un acte de voluntariat, Marc? Gratuïtament. Una passada. Molt bé, molt bé. Perfecte. És a dir, que tothom ha treballat molt. Estem molt Per agraïts. això va sortir bé, perquè cadascú a la seva mesura doncs hi va col·laborar. És que si no, això no podia ser treball d'uns quants. Era treball de molts, això no arriba, No arriba. Perfecte. Moltes gràcies. Merci. Sí. Molt bé, doncs gràcies per tot.